avui ens trobem aquí amb el Miquel Martín per presentar aquest llibre, Vinyoli trasbalsa la bellesa com el vi. És un llibre que és el número 13 de la col·lecció Envinats de Bebop Edicions, una col·lecció que vincula el món del vi amb les arts i la creació. I tenim, doncs, la sort de tenir aquest llibre, que és un petit assaig sobre això, el món metafòric i simbòlic de Vinyoli vinculat al món del vi. Hi ha un capítol que m'agrada molt, que és molt joiós també, que és el de les copes, les gerres, i que aquí conté aquells dos versos tan bonics que diu: beguem la copa dels somnis i morim a l'últim glob. Parla'ns d'aquest recurs, d'aquest símbol, d'aquesta metàfora amb tantes possibilitats. La copa és una meravella dins de l'univers poètic de Vinyoli. Vinyoli té aquell vers, que és una pregunta, que diu: de quina set puc beure? És meravellós, de quina set puc beure, no? O sigui, el meu afany, el meu desig de transcendència, el meu anhel d'adquirir saviesa i bellesa i coneixement és tan gran que estic eternament assedegat, no? Això diu: de quina set puc beure? I la copa, diguem-ne que és el símbol d'aquesta plenitud a la qual ell aspira. La copa és com el receptacle que seria capaç de recollir tot aquest desig de bellesa, de saviesa, de coneixement, de bellesa que té el poeta. És una copa que també va, com en la majoria de símbols que hem analitzat en l'obra, va canviant al llarg dels poemes, perquè a vegades la copa és aquesta copa que beguem a l'últim glob i morim, perquè és la copa que ens permet transcendir una mort que de fet no és una mort, perquè és un viure més enllà. A vegades és una copa que es mostra com la copa que s'ofereix a l'amant, en un sentit a vegades espiritual o místic, com una unió entre els amants més enllà també de la vida. A vegades la copa és la copa que permet fer un salt cap a l'eternitat, però en qualsevol cas és sempre un símbol de puresa, de plenitud, d'afany de transcendència i també d'unes característiques molt lligades a l'erotisme. Però no tant un erotisme físic, diria jo, com un erotisme més aviat espiritual o místic, que això apareix també molt en la poesia de Vinyoli. I després, com a contraposició d'aquesta copa i de les característiques que hem explicat, tindríem els vasos i els beires, que són vasos també. Esclar, tu quan veus un vas i una copa ja veus que són coses diferents, no? La copa té aquesta elegància, aquesta finor, aquest peu, no? I bevem el vi amb la copa, no? O altres begudes d'una certa, diguem-ne, categoria. En canvi, el vas, o el got, és un objecte molt més senzill, molt més quotidià, que també acull begudes molt més senzilles, no? I, per tant, ell moltes vegades associa els vasos a la part més fosca de l'existència, al pas del temps, a la pèrdua, a la buidor. Hi ha aquella metàfora dels vasos buits, d'un poema que es diu Autorretrat als 65 anys, que és desolador, que és un autorretrat d'ell a través d'elements tots del vi, i parla dels vasos buits com s'ha acabat la vida, no tinc cap il·lusió, no tinc cap futur, estic en un declivi, en una decadència total. M'ho he begut tot, diguem-ne, que vol dir que he consumit la meva vida i al final em trobo amb el no-res, no? I els vasos simbolitzen en més d'un poema aquesta pèrdua i aquesta buidor. I el celler? I el celler. El celler també és un element molt bonic, perquè sobretot en el celler analitzo un poema que es diu L'acte darrer, que és aquell que comença: quan a vegades entro a la petita casa de mi mateix, que és una meravella. O sigui, és el poeta que entra en el seu interior, i el seu interior és com la seva casa, i va baixant, va descendint, fins que arriba al soterrani. Els soterranis normalment on hi ha els cellers, perquè necessiten aquesta frescor, aquesta temperatura constant, aquesta foscor també, i és com arribar al fons de la seva ànima, arribar al celler.
I quan arriba al celler, Vinyoli es troba que s'ho ha begut tot, també. No? El celler està buit, diu ell. Un cop més hi ha aquesta riquesa metafòrica. És evident que Vinyoli bevia molt, i ens ho podem agafar en un sentit, diguem-ne, literal, però vol dir que s'ha begut tota l'experiència, no? Tota la bellesa, tot l'aprenentatge. I en el fons, que s'ho hagi begut també vol dir que ho ha assumit i ho ha paït i allò l'ha enriquit, no? El que passa és que moltes vegades troba que el resultat no és el que ell esperava. Fa aquest viatge cap a l'interior, se n'adona que s'ho ha cruspit tot o que s'ho ha begut tot, però que alhora no ha après res pel camí. Aquest és un poema, ostres, molt desolador també, perquè és com un viatge interior del qual torna encara més desesperat, perquè és conscient que és com un cercle viciós, que torna i torna al seu interior, però no en treu mai cap profit. Aquest és un dels poemes que ell va recitar amb un recital que es va fer a l'Ateneu Barcelonès, si no recordo malament, a principis dels 70, i quan li van preguntar per aquest poema, va dir que era un dels poemes més durs que havia escrit mai, no? Perquè era admetre, resignar-se davant la buidor de la vida i el fet que el celler apareix com aquesta metàfora del no-res, no? Del viatge perdut, per dir-ho així. I en canvi ell continua i continua, no? Perquè sí. No es queda aquí, Pensem que Vinyoli té aquests poemes que podríem definir d'això, de desoladors, perquè no hi veus absolutament cap punt d'esperança, no? Només mostra el declivi, només mostra la decadència, la pèrdua, el pas del temps, el no haver adquirit res pel camí, però després és capaç també de fer aquells poemes en els quals veu que tot allò que li ha passat, de bo i de dolent, li ha servit per créixer. I hi ha aquesta sensació de plenitud, com ho diria, de consistència moral. Aquests són molt els poemes que apareixen, per exemple, a Benderam, on el vi és un símbol també de la placidesa, però no només una placidesa física, sinó sobretot una placidesa moral, no? D'aquell que se n'adona que el més important a la vida són les petites coses, no? L'haver adquirit aquesta lírica o aquesta poètica de les coses quotidianes en les quals el vi té un pes molt important. Tu, en un moment donat, dius el vi i tot el que l'envolta ens acosten, doncs, amb imatges potentíssimes i amb una força insospitada als moments de permanència feliç, on habita el real poètic. Què vols explicar una mica això, no? I amb això acabaríem, diguem, perquè trobo que més amunt no es pot anar, no? D'aquesta conclusió, d'alguna manera, vaja, no sé. Això és Vinyoli, Vinyoli és d'una subtilesa i d'una riquesa que, com deia al principi, no te'l pots acabar mai, i t'hi has d'anar acostant a poc. I em sembla que aquest assaig pot ajudar també a que molta gent entri en aquest univers de Vinyoli. Aquests moments de permanència feliç. Ho poso amb un exemple perquè a vegades amb exemples s'entén molt bé, no? Són aquests moments, aquests instants d'eternitat. Sabeu aquells moments en què et passa una cosa o estàs tan bé que, ja sé que és un tòpic, però que sembla que el temps s'atura, que estàs en un moment d'eternitat, sigui perquè estàs en bona companyia, sigui perquè estàs prenent un got de vi, sigui perquè estàs llegint, sigui perquè estàs contemplant alguna cosa molt bella, i són aquests moments de permanència feliç, en el qual sembla que superis el pas del temps, no? Moments d'eternitat a l'estil Joan Maragall, diríem, no? Exacte, sí, no? És aquesta paradoxa. Un moment no pot ser etern, perquè si no ja no seria un moment, no? Però és això el que vol dir Vinyoli. Hi ha moments, hi ha, com ho diria, espurnes, hi ha aquests petits episodis de la nostra vida en el qual sembla que adquirim aquesta dimensió que ens fa anar més enllà de l'espai i del temps. És el que ell en deia, aquests moments de permanència feliç. I és precisament aquí on rau el que ell en deia el real poètic. És a dir, on el
poeta ha de ser capaç de, a través de la paraula, de deixar fixats aquests moments de permanència feliç. És el que va perseguir ell tota la vida. I en alguns poemes realment ho va clavar. No? Tu llegeixes alguns poemes de Vinyoli i sembla que ha assolit, o com a mínim no va deixar mai de perseguir, aquest real poètic, no? Que és arribar al moll de l'os, que és arribar al fons de les coses, no? Que és arribar a explicar en paraules aquesta eternitat. No? I això és el que Vinyoli va intentar durant tota la seva vida. I ell, o sigui, és una poesia que s'alimenta de la seva mateixa gana, no? O que beu de la seva mateixa set, que és molt bonic això, no? Si Vinyoli hagués estat mai prou assedegat, hauria deixat d'escriure, però com que sempre tenia set de més i de més i de més, va continuar escrivint, afortunadament per tots. Miquel, moltíssimes gràcies per haver-te dedicat a escriure aquest llibre. De veritat, jo penso que és una contribució fantàstica, no només a l'obra poètica de Vinyoli, sinó també una obra fantàstica pel món del vi. I disfruteu-lo, ja et dic, amb un vi ranci o amb un vi de l'Empordà, el que vulgueu. Però crec que no us decepcionarà, al contrari. Penso que és una molt bona entrada per descobrir Vinyoli, aquest llibre.